tenim moltes idees, moltes ganes, però sobretot tenim moltes preguntes i dubtes a resoldre. Llavors penso que en aquest sentit el programa ens ajudarà. Tirat el projecte el més endavant possible que hem fet tots sols, i ara, doncs, quan ens vam parlar d'aquest projecte de Tecnocampus, hem pensat que era realment la gent que ens podia donar aquest cop de mà que ens faltava per sortir al mercat.